A les comarques gironines hi va haver més de 42.000 ocupats el primer trimestre. Es tracta d'un increment de l'atur que supera el 10% i que, segons UGT, es deu al fet que moltes empreses van decidir acomiadar en lloc de fer ERTOs. A més, expliquen que aquesta crisi sanitària ha arribat en un moment en el qual ja hi havia molts treballadors precaritzats a causa de la reforma laboral. I la primavera ho és en tots els sentits a comarques gironines, també amb creació de llocs de treball, també a nivell laboral, també amb eixugar atur. Veiem que han suposat hivernar la primavera a comarques gironines, laboralment parlant, i crear un negatiu, un augment d'atur, quan mai a mes de març, abril, maig, eren mesos de creació d'atur, al contrari. Davant d'aquesta situació, aquest 1 de maig, des dels sindicats, demanen la derogació de la reforma laboral. A més, expliquen que la província té molta importància al sector turístic i que, tot i la incertesa actual, creuen que ara més que mai cal protegir els treballadors fixes discontinus d'aquest sector. Que són molts milers de persones que cada any són les que fan possible que hi hagi aquesta vitalitat econòmica a la Costa Brava, sovint amb unes condicions laborals molt precàries i econòmiques, no poden actuar no trucant-los. Això és la mesura més dràstica i la mesura de menys respecte a qui en aquests últims anys els ha enriquit. Des d'UGT també recorden que un dels col·lectius més importants del sector hoteler són les persones que netegen, que s'autoanomenen Kellys. Expliquen que amb la tornada a l'activitat, aquestes treballadores necessitaran una formació per conèixer les mesures adequades de protecció i que en el moment d'arreglar i netejar les habitacions, per exemple, necessitaran més temps per fer-ho d'una manera segura.